Avui us explicarem tot el que van fer dels esquirols el primer curs sagrat. Vam voler veure com eren els esquirols per fora. Vam veure que tenien la cua gairebé llarga com el cos, que tenen 5 ungles al davant i 4 al darrere. Tenen el musell per olorar. Els esquirols tenen les orelles punxegudes, la panxa blanca, tenen 2 dents al per rosegar menjar i si no mengessin els dents de l'esquirol s'anirien gastant i no se li clavarien el morro. Volíem saber com eren els esquirols per dintre, però primer volíem saber com eren nosaltres per dintre. Però primer ho vam utilitzar amb comptes, llibres i maquetes i ampolles. Ja sabíem com eren nosaltres per dintre. Vam veure com eren els esquirols. Tenien cervell per pensar i cos per fer bategar la sang per tot el cos. Els pulmons es tenen per respirar, els intestins es tenen per repartir la sang, el menjar dolent i bo. Veure com eren els esquirols, perquè tenen esquelet, perquè eren animals vertebrats. Tenen el crani per protegir el cervell i les costelles per protegir els pulmons. I les costelles, les extremitats per aguantar-se per a caminar. I la columna per aguantar-se drets. Ja sabíem com eren els esquirols per dintre, vam fer les maquetes i vam utilitzar cataflux, pilota de rau, escuradents, escuraputes i esponges. Ho vam fer per grups. Ho vam decidir com volíem fer. Vam fer una de songlars i uns esquelets. La Sílvia va portar un mestre per veure com eren els esquirols. Medeixen 100 centímetres. I vam trobar coses que eren igual d'altres que els esquirols, com una fitxa nostra, un compte i la capsa. L'esquirol és un animal omnívor, perquè mengen de tot. Mengen nous, un altre niu, insectes i fruits secs. Els esquirols fan el niu a les branques dels arbres. Però a vegades aprofiten els forats dels arbres. Fan el niu a branques, molsa, plomes i fulles. Les plomes són per a que estiguin calentets. L'esquirol vermell viu als països de pins. Als països on no fa molta calor. A Europa, al nord d'Àsia i Amèrica del Nord. Són mamífers perquè beben de la popa de la mare. Primer s'aparellen el mascle i la femella. Després la femella se'n queda embarazada. Després
3 o 4. Tenen els ulls tancats i no tenen pèl. Quan són petits, viuen de la popa de la mare. I quan són grans, ens ensenyen a buscar menjar. Ella va portar una estrellana i va comprovar quan saltava el per dintre. Què fa? Va sortir al pati a comprovar quan saltaven els esquirons. Però vam provar de saltar com l'esquirol, però vam veure que no podíem. Els esquirols, per saltar, estiren la cua i les potes per donar-se impuls i mantenir l'equilibri. Els enemics que els esquirols són l'àguila, el mussol, la marta, la geneta i la guineu. Al món hi ha 200 tipus d'esquirols, però nosaltres hem après alguns, com el pigmeu, que vol dir petit, el volador, que entre les potes i els braços té com una pelleta i per això pot volar, i el gegant, que viu a la Índia i és com un gegant. L'esquirol vermell, el gris i el ratllat. I el ratllat porta ratllet. Aquí tenim el mapa que hem après. Gràcies per haver vingut.